Hola i benvinguts de nou a Temps d'Església, l'espai audiovisual del Bisbat de Girona. Al programa d'avui repassarem l'actualitat de la diòcesi de les darreres setmanes, amb esdeveniments destacats com la renovació del vot de poble de Tossa de Mar, amb un pare pelegrí que enguany va estar acompanyat per una comitiva que rondava el miler de persones. També repassarem les conclusions més rellevants a les que han arribat els membres de la Comissió Diocesana per al Sínode després de rebre les aportacions de desenes de grups de cara a la fase continental d'aquesta convocatòria de l'Església Universal. I avui estrenem una nova secció al programa. Parlarem de cinema i de sèries amb el professor David Floriach, que estrenarà la secció amb una sèrie que ha trencat esquemes des de la primera temporada. Així mateix escoltarem experiències formatives d'alguns dels alumnes que han estat matriculats a l'Institut Superior de Ciències Religioses de Girona. Tot això i alguna cosa més, tot seguit, al programa d'avui. Sota el títol Mossèn Josep Maria Marquès, un historiador compromès, el dimecres 21 de gener es va celebrar a Girona una taula rodona amb motiu del 15è aniversari de la mort del qui fou arxiver diocesà, especialista en història de l'Església de la nostra diòcesi i rector, a més, de diverses parròquies amb petja profunda especial a la de Sant Cugat, de Fornells de la Selva. Hi van participar mossèn Josep Caselles, director de l'Institut Superior de Ciències Religioses de Girona i rector de Santa Coloma de Farners. També l'historiador Marc Sureda, el filòsof Jaume de Puig i el mestre Josep Bataller. L'acte va tenir lloc en una de les sales de la Biblioteca Carles Rahola de Girona i el va coordinar Ailara Pi, historiadora de l'art. Cadascun dels participants va glossar la figura i l'obra de doctor Marquès i Planagumà. Era un historiador rigorós, era una persona rigorosa en el mètode i en el tractament de les dades. Hi haurà qui dirà en algun moment, bueno, hi ha errors, hi ha coses en què s'equivocava, no? Com tothom, qui no en remena no en trenca. Quan un es va fent gran, encara em queda una mica de sort, si continuo viu, oi? Però quan un es va fent gran entén les circumstàncies en les quals un tira, o un pensa que és lícit tirar, de memòria i d'intuïció. I sobre aquest afer jo diria que qui pogués tirar de la memòria i de la intuïció d'en Josep Maria Marquès després dels anys i panys de remenar documentació. Mossèn Josep Maria Marquès, un historiador compromès. Aquest és el títol d'aquest acte. Bé, certament que ho va ser, de persona compromesa amb Jesucrist, amb l'Evangeli i amb l'Església, com a cristià i capellà que era, especialment en l'àmbit del Bisbat de Girona. Com escrivia d'ell un altre historiador, mossèn Joan Busquets, mossèn Marquès va dedicar a la diòcesi el seu temps, el seu esforç i fins la seva passió, en el doble sentit d'apassionament i de patiment. Això ho escrivia mossèn Busquets en el pròleg, precisament, d'una història de la diòcesi de Girona, llibre que deia mossèn Busquets resumeix un llarg combat al servei de l'Església i de la veritat. Sembla que aquest és un bon resum del que va ser el seu compromís, servei a l'Església i a la veritat. Ell és un home que sempre va estar interessat només per allò que es podia saber. Per tant, per totes les fonts que donaven notícies o donaven informacions sobre allò que es volia saber. El seu problema és que ell ho volia saber tot. I s'interessava per coses que dius, i ara per què s'interessa aquest home? Posaré només una anècdota. No hi ha gaires persones que puguin recordar aquí a mossèn Marquès tocar la flauta. Doncs una època de la seva vida, ell tocava, va aprendre a tocar la flauta perquè en aquell moment li va interessar agafar un mètode, una flauta, i tocava la flauta i fins i tot tocava en públic, i tocava Telemann i coses de Vivaldi, coses petites, ja podeu pensar, no, però tocava la flauta. I una altra cosa, aquesta una mica més intrigant, també va aprendre a dissecar ocells. Algun dia li va caure a les mans un manual d'aquests i va fer les seves proves i es va interessar fins i tot amb això. Poso aquests exemples i segurament que d'altres que l'hagin conegut més que jo en podríem posar d'altres perquè era un home de curiositat universal. Va cloure les aportacions el mestre Josep Bataller, que després del seu pas limitat pel seminari es va retrobar amb mossèn Josep Maria Marquès a Fornells de la Selva, on va col·laborar-hi
En la dinàmica etapa del rector, capaç de promoure una biblioteca parroquial, els grups de recerca, les sortides familiars i tantes altres activitats que han deixat una font de petja en aquesta comunitat. Encara que la meva estada allà va durar-hi només 3 anys. El dissabte 14 de gener, els membres de la Comissió Diocesana per al Sínode es van reunir a la Fraternitat de Santa Clara de Vilobí d'Onyar per preparar el document final amb les aportacions que s'han fet des de la diòcesi de Girona de cara a la fase continental d'aquesta convocatòria. Durant tot el mes de desembre i inicis de gener es va dur a terme diverses trobades sinodals arreu de la diòcesi, el treball dels quals va ser llegir el document o el resum fet per la comissió i, en un clima de pregària, respondre a les preguntes que s'hi plantejaven sobre prioritats i accions a compartir o qüestions a afrontar en les properes fases. Bé, ens hem trobat amb la Comissió Diocesana del Sínode per tal de valorar i resumir totes les aportacions que s'han rebut de les diverses comunitats de parròquies, vida consagrada, moviments, aportacions particulars, les aportacions que s'han rebut al document de la fase continental del Sínode, no? Nosaltres ara hem d'elaborar un petit resum de tot això de cara a aportar-ho a l'Assemblea Europea que es celebrarà a Praga a principis del mes de febrer. La nostra feina, per tant, és una feina d'escolta de la gent, però també d'escolta del que l'esperit, a través de les comunitats cristianes, ens diu i ens ha fet arribar. És aquest una mica l'objectiu i és el que farem. Els membres de la comissió són mossèn Joan Amic, que n'és el coordinador, Mapi Usés, mossèn Joan Soler, Dolors Lleal, Abelardo Rodríguez, Clara Fernández, Martí Santiago i mossèn Josep Puig. Sota el lema La presència i la saviesa de les dones en les diferents cultures i tradicions espirituals, el dimecres 8 de febrer, la periodista Laura Mor, responsable de comunicació de la Fundació Vedruna de Catalunya i exdirectora de Catalunya Religió, va ser l'encarregada de presentar el calendari interreligiós i interconviccional del 2023, elaborat anualment per AUDIR. L'AUDIR el va començar ja a fer a partir de l'any 2000, tret de l'Associació Interreligiosa de Ginebra. El que passa que des de l'any 2016 es va independitzar i ara ho fa totalment AUDIR, de manera artesana i bé, la intenció és la de aprofitar aquest element per visualitzar una realitat plurireligiosa que existeix a totes les societats, jo diria que europees sobretot. L'acte es va iniciar amb una pregària i una salutació també a càrrec de mossèn Jaume Angelats, delegat per al diàleg interreligiós del Bisbat de Girona. La presentació de la ponent va ser per part de Mònica Thomas, de l'equip de la delegació. Tot seguit va prendre la paraula Laura Mor, que va iniciar la seva intervenció destacant la presència tenaç de la dona en les diferents religions. La idea de fons és que hi ha una presència permanent, tenaç i constant, és a dir, la dona forma part, participa de les tradicions religioses, expressa la seva fe, la viu, la comparteix, i això ho fa malgrat uns processos històrics, culturals i socials d'invisibilització importants. Tot i que se la menysté i se li atribueixen rols en funció del gènere, la dona sobreviu en aquest context i és capaç de tirar endavant gràcies a la fe i als fonaments del mirar més amunt i de mirar més que el límit queda en el cel, que diuen algunes. La periodista també va ressaltar l'oportunitat de diàleg interreligiós per tal de millorar i fomentar la presència de les dones en religions, al mateix temps que va assenyalar la fraternitat i la interdependència com a punts en comú de les diferents tradicions espirituals. En aquesta línia va posar d'exemple la pràctica del silenci com a experiència d'unitat i alhora de recuperació del vincle amb la creació. Beneïda sou vos entre totes les dones, beneït és el fruit del vostre sang, Jesús.
Hores abans que es produïssin aquestes imatges a Santa Coloma de Farners, concretament el divendres 20 de gener a les 7 del matí, durant la missa del cantar a l'església de Sant Vicenç de Tossa de Mar, es desvetllava la identitat del pare Pelegrí d'enguany. En aquesta ocasió va ser Jordi Bregolat, de 45 anys, i sotsinspector a la Policia Municipal de Girona. Acabada la celebració, una processó va donar inici al peregrinatge de 40 quilòmetres separant la vila marinera de Santa Coloma de Farners. Un total de 929 persones, 510 dones, de les quals 28 descalces, i 419 homes, dels quals 27 descalços, van acompanyar el pare Pelegrí en aquesta tradició que remunta al segle XV. Va ser llavors quan els tossencs van recórrer a Sant Sebastià perquè els guarís de la pesta que patia la vila i, com a agraïment, es va iniciar un peregrinatge fins a la capella més propera dedicada a aquest sant. Aquesta tradició es manté fins a dia d'avui. El peregrinatge és obert a la participació de tothom, sempre que es faci amb respecte i silenci, i no és fins quan es fa fosc que s'entra a Santa Coloma. Seguint la tradició, doncs, no va ser fins passats pocs minuts d'un 7:15 del vespre que el pare Pelegrí va fer entrada a la població. Sisplau, deixem passar, sisplau. Allà va ser rebut per les autoritats civils i, a continuació, pel rector de la parròquia, mossèn Josep Caselles, acompanyat per l'administrador parroquial de Tossa de Mar, mossèn Esteve Sureda, i pel diaca al servei d'aquesta parròquia, mossèn Joan Rober. Vosaltres, pare Pelegrí i acompanyants, heu fet un camí llarg. I en aquest vostre camí hi ha hagut segurament moments per tot. Per parlar amb els companys de camí, per pregar a Déu i a la Mare de Déu, des de la pregària del Rosari, dirigida pels missioners de Virrei, moments per pensar i meditar, moments per admirar-se de la bellesa del paisatge, i lloar-ne Déu, el Creador, també moments per caminar amb silenci. Heu fet un llarg camí i heu acumulat certament un cansament. L'endemà el pare Pelegrí va fer el camí de tornada fins a Tossa, on va anunciar públicament que s'havia complert el vot. Per mi ha estat una experiència molt positiva, donat que jo ja antigament ja havia estat seminarista. Fa molts anys i vaig estar quasi 9 anys al seminari. Llavors vaig plegar, vaig estudiar, vaig fer altres estudis, però sempre em va quedar aquesta recança de continuar. I finalment, després d'acabar la meva vida laboral, he retornat a aquests estudis. I aquests estudis he començat de zero perquè crec que era bo començar i fer-ho. Per mi, per què és positiu? Primer, perquè m'han ajudat molt a donar raons a la meva fe, sobretot a ser crític amb tots els aspectes de religió, a conèixer coses que no sabia i realment he pogut veure que estudiant el passat he pogut veure coses millor ara al present. I bé, en definitiva, per mi és una gran experiència, sobretot vital i existencial, perquè m'adona un sentit a la meva vida en molts aspectes. Bé, no puc dir res més que això i que després també la gran ajuda dels professors, que per mi han sigut persones que ens han fet unes classes extraordinàries, donant-nos la seva experiència, el seu saber fer, i per tant per mi no puc dir res més que agrair-ho i encara no he acabat els estudis però estic acabant-los i suposo que potser ampliarem en altres aspectes. Altamente positiva. Es necesario en estos momentos un instituto que se dedique a propagar y a defender ya no solamente la religión en sí, que es importante, sino todo el contexto cultural que le envuelve. Independientemente de que una persona sea o no religiosa, los valores religiosos están enfocados y enraizados en la sociedad. Lo empleamos en las frases normales. A fulano le han vendido por un plato de lentejas. Fulano es más viejo que Matusalén. Fulanita
llora como una Magdalena, son expresiones. Pero es que la cultura, si la cultura religiosa y la cultura católica y cristiana no se puede entender ni en Occidente ni luego en España. O sea, es fundamental. Y mi experiencia, que ha sido fundamental para mi perfeccionamiento personal, creo que és altament positiva. Jo crec que és interessant i que és bo que ens hi sentim convidats quan volem, diguem, créixer en la formació i en la fe. Perquè estem en un món en què considerem molt important el que és la formació permanent, el fet d'anar creixent amb tantes matèries per la feina, fins i tot de vegades per la qüestió de les relacions humanes. I aquesta qüestió de la fe de vegades la deixem limitada a allò que vam aprendre o vam viure quan érem petits, quan fèiem la primera comunió. Llavors sembla que si creixem en tants aspectes també hem de mirar de créixer en aquesta altra qüestió. I per tant me sembla molt interessant el fet de participar en coneixements de Bíblia, de teologia, uns coneixements que poden ser més bàsics, es pot aprofundir més, però com a mínim llavors tot et sona d'una manera més significativa i està més en consonància amb la manera en què vas creixent amb tota la resta d'aspectes de la formació humana i de la formació científica, cultural. Doncs ja porto com 4 anys, aquest és el darrer, per fer el grau, i realment és una valoració molt positiva, perquè et dona una visió molt global de com està el tema de la religió, dona punts de vista més de litúrgia, més de pastoral, que abans d'entrar a fer els estudis desconeixia. Com recomanaries, o com animaries algú del teu entorn o així a matricular-se? Com ho faria? Bueno, explicant la meva experiència, que ha sigut molt enriquidora, ja només pel fet d'aprendre tantes assignatures diferents i tanta diversitat, doncs diria que a qualsevol que volgués aprofundir una mica en la matèria, que ni que fora que s'inscriguis a una o dues asignatures a fer alguna cosa amb l'institut. Lo he hecho ya varias veces, con muchos amigos y amigas, gente además que está preparada, gente que le gusta el estudio. Yo digo, ¿por qué no os matriculáis, aunque sea de oyentes, en algunas asignaturas? E incluso a alguna persona en concreto le selecciono yo la asignatura. Mira, a ti te gustaría mucho estudiar la historia de los judíos, a ti te gustaría mucho estudiar la fenomenología religiosa, a ti te gustaría estudiar mucho la iconografía del Nuevo Testamento, por ejemplo. Entonces yo les hago la propaganda y lo valoro porque yo creo que, lo que decía antes, la cultura religiosa forma parte de nuestro patrimonio cultural, aunque no seas creyente, o aunque no seas practicante. Pero yo creo que y hay muchas personas que lo desconocen. Pero no, estudiar, leer. Después mucha gente, o muchas personas hablan de cosas religiosas sin leer, sin estudiar. Y se dicen las barbaridades que se dicen. Por eso yo creo que la religión tiene una base fundamental para enriquecer el patrimonio cultural de nuestra ciudad en concreto. Cada moment que tinc ocasió de fer-lo, doncs ho faig. Senzillament els dic una cosa, si tens inquietud, si tens quelcom que tu diguis, ostres, això de la teologia, què és per mi? Doncs veniu, veureu que no és res estrany, al contrari, que us donarà una força, una visió diferent, un aprofundiment de la fe, no? I que realment és necessari, perquè com a cristians, i si no ho ets, possiblement els teus pares o els avis ho han sigut, però si més o menys és un coneixement que tu tindràs a la teva vida i podràs també ser a la vegada més crític o poder compartir uns coneixements que ara no tens i que possiblement t'ajudaran a afrontar altres coses o veure diferent a la teva vida. Mira, la meva experiència personal ha estat no tant de fer uns estudis reglats que aspiraven a una titulació, sinó aquest aspecte d'anar mantenint viva aquesta formació. I per tant he agafat molt poques assignatures cada any i és un procés que dura una eternitat, perquè algun dia sí que obtindré la titulació en teologia. Però no és la meva aspiració principal ni la meva preocupació, sinó que la idea és anar assaborint les matèries i per tant qualsevol persona que tingui un interès fins i tot de conèixer millor la Bíblia, de tenir aquests coneixements en teologia, en sagraments, trobo que és molt interessant i també per conèixer la història de l'Església, tantes coses.
és interessant escollir aquelles assignatures que et venen de gust, adaptar-ho a l'horari quan tens aquests buits, diguem-ne, o disponibilitats a l'agenda, doncs jo crec que és interessant i també llavors socialitzes amb altres persones que poden tenir aquesta mateixa inquietud i me sembla interessant. Jo crec que val la pena que pugui continuar i que hi pugui haver gent que s'hi animi, no amb la idea que potser abans teníem un estudi de teologia quan vol ser capellà. No, esclar, això és molt més ampli que això i per tant jo crec que és en aquest sentit que té sentit el fet que hi hagi un institut a Girona. Creo, en este momento, en otros momentos a lo mejor hubiera hecho lo contrario. En este momento creo que es más la indiferencia. Això no és pràctic. Encara estudies això? Bueno, sí, estudio esto porque me gusta, pero si això no serve per res, això per los capellans, no. O bien, hay gente que evidentemente te puede decir lo contrario, es que los curas y tal. Pero normalmente yo lo que veo es una indiferencia. O bien, otros que dicen, sí, es molt interessant, però no tinc temps. También pasa eso, ¿eh? Pero yo digo, hombre, matricularos al menos de oyente. Hay temas interesantes. Yo digo que hagáis toda la carrera, que es muy larga, por cierto, pero hacer una que os gustaría es una especie de proyección. No vas al gimnasio a hacer tal y cual, o juegas al golf, o juegas al tenis, o la butifarra. Estudia un poco, por ejemplo, el Evangelio de San Lucas. Estudia un poco la historia de la iglesia medieval. Estudia los monasterios y conventos de Gerona. Esto es precioso, es interesantísimo. Como gerundense, ya independientemente, que seas creyente o que seas practicante. Falta informació, falta divulgació, que possiblement ja se'n fa, però no hi ha prou il·lusió, no? És com si m'hagués quedat dormit tot plegat, no? Vull dir, és que està com aletargat, no? Dius, la gent sí, però no es pot passar de 100 ara possiblement a 20 o el 30%, quan això abans no era així. Potser abans hi havia una sobredosis, diríem, no? I ara estem en un moment de que tot és dolent, que l'església és dolenta, que la fe és dolenta, que no... I això tampoc és així. Aleshores, hi ha d'haver-hi un tornar a reeixir, un tornar a començar, i jo crec que és a partir d'això, de les petites coses, de petites comunitats que anirem eixamplant la nostra fe, doncs que la comunitat anirà creixent amb valors, perquè també és d'allò, no? I tot plegat és el que cal. Jo crec que sí que és molt notori aquesta falta de cultura religiosa, i és llàstima perquè no només per la qüestió, diguem-ne, de fe o de transcendència, que hi ha persones que s'hi senten més vinculades que altres, però sí perquè estem parlant d'unes arrels de la nostra civilització, de la nostra cultura, i no tenir aquest coneixement posa de manifest que hi ha alguna mancança important. I per tant jo crec que és molt important el fet de tenir aquest coneixement. Llavors hi haurà una vivència personal o no, i s'adquirirà aquesta vivència personal o no. Però com a mínim hi haurà la part del coneixement, i aquesta cultura, com deia una mica abans, va lligat al conjunt de la cultura de la persona. No pot haver-hi aquesta mancança o aquesta feblesa en el conjunt d'una persona mitjanament culta. Hi ha un punt de mala fe, jo crec que és com volcar molta de la negativitat i molt... trobo que és això, no? Que és un espai on volcar molta negativitat i és el més fàcil. Per tant, jo crec que hi ha un punt de mala fe, i després també hi ha un punt com d'ignorància, no? De que també des de les institucions cada vegada es menysprea més i està com de moda és com ficar-se amb lo fàcil, no? I té un punt que va per aquí. A veces pienso que deberíamos poner en las parroquias, en la puerta, un cartel que diga entrada libre. Las parroquias deben ser comunidades cercanas, sin burocracia, centradas en las personas y donde encontrar el regalo de los sacramentos. Tienen que volver a ser escuelas de servicio y generosidad, con sus puertas siempre abiertas a los excluidos y a los incluidos, a todos. Las parroquias no son un club para pocos, que dan una cierta pertenencia social. Por favor, seamos audaces. Replanteémonos todos el estilo de nuestras comunidades parroquiales. Oremos para que las parroquias, poniendo la comunión
la comunión de la gente, la comunión eclesial en el centro, sean cada vez más comunidades de fe, de fraternidad y de acogida a los más necesitados. Hola a tothom, soc en David Floriach, soc professor de l'Institut de Teologia de Girona, de Cinema i de Teologia, i per tant inaugurem ara aquesta nova secció que és de cinema i de teologia, pròpiament reflexionar sobre aquelles pel·lícules que ens poden ajudar a pensar una mica més la nostra fe. Per començar, m'agradaria proposar-vos una sèrie molt interessant que està arrasant en xarxes socials i a internet, que es diu The Chosen. Es tracta d'una sèrie americana molt interessant que narra sobretot la vida de Jesucrist i dels seus apòstols. Excuse me. I have something for you. For me. Throw this down for a catch. I don't have a quarrel with you, teacher. We've been doing this all night. Nothing. És bàsicament una narració de la vida de Jesucrist i dels apòstols. Per què és important aquesta sèrie o per què està arrasant tant? Diu bàsicament perquè està trencant esquemes. Està trencant esquemes de 3 punts diferents. Primer, perquè és una producció en la qual intervenen diverses persones de diverses confessions, jueus, cristians, ortodoxos. Segona, perquè és una producció en la que no hi ha un capital inicial, sinó que en el fons es financia a través d'una cosa que es diu, en anglès, crowdfunding, que vol dir que tothom dona allò que vol. Per tant, tothom, arreu del món, qui li ha interessat aquesta sèrie, ha posat uns quants diners. I estem parlant, per exemple, de que aquesta sèrie, que està composada de 7 temporades, aquesta primera temporada, en la qual nosaltres ja la podem veure des de l'any passat, ha costat bàsicament 11 milions. 11 milions que cada persona de tot el món ha estat donant. La segona i tercera temporada, que l'estan editant, l'estan fent ara, doncs està costant pràcticament uns 41 milions. Això destaca una mica la gran expansió que té aquesta sèrie. I el tercer aspecte que em sembla molt important és que, potser el més important, es tracta d'una visió de Jesucrist a cavall entre les que hem anat coneguent d'un Jesucrist molt ferm i molt serè i l'última, que és potser l'extraordinària visió de Jesucrist que ens presenta Mel Gibson a La Passió, que és un Jesucrist molt entregat en aquella missió que té. Aquesta sèrie que us presento és una presentació de Jesucrist molt humà, molt proper, sense deixar en cap moment la seva essència divina. Per tant, estem parlant d'un Jesucrist molt del poble, però sense perdre la seva missió. El director d'aquesta sèrie, el Dara Jenkins, és famós als Estats Units perquè ha fet sèries de l'estil, de tipus religiós, i és d'origen evangèlic. Però el que volia destacar és el protagonista, un protagonista molt intens, el Jonathan Roumie, que d'alguna manera presenta el que ell viu. És un catòlic practicant, el seu pare és ortodox, la seva mare és catòlica, i ell ha fet un treball de conversió i de presentació de Jesucrist molt interessant. Per destacar una mica aquells aspectes que he assenyalat d'aspecte d'humanitat i de divinitat en la pel·lícula, val la pena que us hi fixeu en aquells capítols que dedica sobretot a la infantesa de Jesús, amb una certa bellesa, amb unes grans visions, i després també destacaria el capítol que dedica a la conversió de Mateu, perquè hi ha tot el procés de conversió que dona lloc a la visió de Jesucrist, com ell el crida, com ho fa, els seus dubtes interiors i al final com s'entrega en aquesta missió. Val la pena assenyalar d'aquesta sèrie que ha tingut diversos premis al llarg d'aquests anys, des del seu inici, que és el 2017, ens arriba a nosaltres el 2022, ha tingut diversos premis, entre ells el 27è premi d'Alfa i Omega. Si alguna cosa podem dir negativa d'aquesta sèrie, o podem dir alguna cosa, alguna pega, podríem dir que els interiors de la sèrie estan enregistrats en els estudis de Texas, que es diuen Cafarnaum, i potser els hi faltaria una mica més de llum. Excepte això, em sembla que aquesta sèrie és altament recomanable, sobretot per pares i per catequistes. Per tant, endavant.
Si us interessa veure aquesta sèrie, la podeu veure en la pàgina web de la seva distribuïdora, que es diu Contracorriente Plus. Veiem en el proper informatiu Diocesà Temps d'Església amb una altra recomanació que segur que us agradarà.